Serveis Territorials d'Ensenyament s'ha compromès a traslladar al departament les demandes de més places d'FP a Terrassa. Aquest és el resultat de la reunió que hi ha hagut aquest dijous entre la regidora d'Educació, Teresa Ciurana, i representants de serveis territorials que han dit que faran seguiment de la situació. Recordem que 832 alumnes de quart de secundària s'han quedat sense la plaça de cicle formatiu de grau mitjà que havien demanat en primera opció. L'accés de demanda afecta centres públics en 3 de cada 4 casos. Ciurana ha reiterat les reivindicacions de l'Ajuntament de Terrassa. Doblar cicle, si més no, a les especialitats que tinguin correspondència amb les necessitats del mercat laboral i implementar el cicle formatiu de grau mitjà d'escorxador i carnisseria-xarcuteria, atès que s'ha detectat una alta demanda de personal qualificat al sector. La gran quantitat d'alumnes que s'han quedat fora de la seva opció educativa és un problema general a tot el país propiciat per l'increment de la natalitat als anys 2000. La Generalitat va donar cabuda a aquesta fornada creant més places de secundària. No ha estat així, però, en la formació professional.